Si haguessis nascut en una altra terra, uniria sent blanc, uniria sent negre. O en otro país, fuera casa teva. I diria així en una altra llengua. T'hauries creat d'una altra manera. Més bona, potser, potser més dolenta. Tindries més sort o potser més pega. Tindries amics i joc de cada mena. Duries vestit de sac o de seda. Sapates de pell o tosques per denyar. O anies nu, pel nu, pel de seva. Podries llegir contes i poemes, o no tenir llibres, ni saber de lletres. Podries menjar coses lamineres. O només consumir un sex de pa negre. Podries? Per tot això, pensa que importa tenir les mans ben obertes. I ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva. Si haguessis nascut en una altra terra, podria ser blanc, podria ser negre, un altre país fora de ca teva. I diries sí en una altra llengua, t'hauries criat d'una altra manera, més bona, potser més dolenta. Tindries més sort o potser més pega, tindries amics i jocs d'una altra mena.